L'escriptor i fotògraf de viatge Jordi Canal Soler va presentar divendres a la Bòbila Viatge al Blanc, un relat en forma de diari personal dels 9 dies d'una expedició que va recórrer els últims 111 quilòmetres fins al Pol Nord geogràfic, el que es coneix com l'últim grau fins al Pol Nord. Per un autor novell com jo, el fet de poder presentar un llibre que a més representa tant aquesta voluntat volguda de viure una cosa i després relatar-la, justament per comparar com havia estat respecte a les primeres expedicions, és una manera molt bona de donar-lo a conèixer i de fer que els altres gaudeixin igual de totes aquelles aventures dels exploradors i la meva actual, i contrastar-la entre els dos punts de vista, l'històric i l'actual. La presentació de Viatge al Blanc s'emmarcava en l'acte de cloenda del grup de raquetes de neu de la Unió Muntanyenca Arampronyà, que es va mostrar molt satisfet amb els èxits assolits aquesta temporada. Aquest any hem sigut segona amb el circuit de raquetes i tercera el que és el campionat de Copa Catalana de Raquetes. Tenim una campiona de Catalunya, sub-23 també, i una tercera posició en veterans també dels participants d'UME. O sigui que molt satisfactòria la temporada. Un tancament, una cloenda amb un bon somriure. Originàriament, les raquetes de neu es feien servir als països nòrdics per fer llargs desplaçaments a peu sobre la neu. Avui en dia, però, aquesta forma de desplaçar-se s'ha convertit en un esport que es practica arreu del món.